Aquesta tamborinada, aquesta 37a edició de la tamborinada... Una festa per celebrar la primavera, un aparador de jocs, arts escèniques, animacions i tot un seguit d'activitats pensades sobretot per als més petits. És la tamborinada, que ha celebrat la seva 37a edició i ja s'ha convertit en una tradició per a moltes famílies. Cada any intentem venir, des que tenim a la nena, intentem repetir cada any perquè ella s'ho passa molt bé i va de paradeta en paradeta. També pot fer amiguets, oi que has fet amiguets i tot, avui? Sí? Sí. I tu passes bé aquí? Sí. Hem estat veient l'espectacle de circ, que ha estat molt bé, després hem estat ballant sota l'espuma i res, he vingut amb la meva filla, que ara està pintant i fent algun taller de per aquí, que és tot molt xulo, ens agrada molt, la veritat. Està molt bé, perquè els nens se'l passen molt bé i jo crec que això també facilita l'intercanvi entre els nens, que aprenguin a jugar, que jo crec que s'ha oblidat això. L'edició d'enguany ha estat immersa dins dels actes del tricentenari i ha volgut recordar un indret que fa 300 anys va esdevenir tot un símbol. Una celebració promoguda per la Fundació La Roda i que es fa ressò dels esdeveniments que han deixat una petjada profunda en l'imaginari col·lectiu dels ciutadans. L'objectiu és fer una mostra de la memòria lúdica del 1714. El Parc de la Ciutadella era un espai de repressió fa 300 anys i avui hem volgut fer ressò de tot allò que en Felip V va prohibir, el ball, el bestiari, la fer volar els estels, coses que avui en dia són essencials perquè aquests nens puguin gaudir d'una festa. Durant tot el dia, el Parc de la Ciutadella s'ha convertit en un espai lúdic on les famílies han pogut gaudir d'un acte festiu i cultural.